Molt bé, doncs benvinguts a aquesta nova classe de confinament aquí al Mot de la Feina. Avui, com he dit, farem una classe basada en la mobilitat reticular en general de tot el cos. Principalment ens centrarem en la columna cervical, toràcica, lumbar i la pelvis. I annex a tot això, farem una petita mostra o recull d'exercicis per treballar el diafragma, ja que el diafragma, com el principal múscul de la respiració, el principal múscul inspiratori, doncs està enganxat en la zona lumbar, alta i toràcica baixa. Així que donar mobilitat a la columna aportarà un benefici al diafragma i, per tant, aportarà un benefici a la respiració i viceversa. Així que, molt bé, ens estirem de cares amunt amb les cames flexionades. Llavors, recordant una mica algun dels exercicis que fèiem d'escalfament, si recordàvem que intentàvem de crear una mica aquest patró d'exercicis similars, si no iguals, en farem alguns d'ells. Llavors ens estirem de cares amunt, l'esquena ha d'estar relaxada i aquí anem a fer l'exercici del 3. Recordàvem, genoll cap al pit, entrecreuo els dits, enganxo les mans per sota els genolls i d'aquí porto els genolls cap al pit, a la vegada que flexiono el cap i mantenim mirant-nos al marit durant aquestes 3 respiracions. Vinga, mantinc aquí 3 respiracions. I relaxo una miqueta les cames, relaxo el cap fins que contacti contra el terra. Aquí també podríem estar 2-3 respiracions. Aquest el repetirem 2 vegades més. Flexiono el cap, doblo la mentó, miro el melic, apropo els genolls al pit, dibuixem aquesta columna en C i aquí fem aquestes 3 respiracions. Jo aquí sempre els dic als meus pacients que és com si ens tiréssim a la piscina de bomba. En lloc d'agafar-nos d'aquesta manera, doncs aquí ens enfriem. Relaxo i aquest el repetirem una última vegada per fer un total de 3. Vinga. Flexiono i ens mirem el melic i aquí mantinc la tensió, no hauria de molestar res i relaxo. Aquest exercici recordem que el podem fer a primera hora del matí, un cop parem el despertador, inclús el podríem fer al llit. Si notem molta sensació d'estirament, significa que o hem vist algunes posicions que ens han provocat aquest escurçament i que necessitàvem estirar o que realment portem uns dies de molta tensió muscular, ja sigui per la feina, per la posició de la cadira, etc. Estem molt asseguts, necessitem moure'ns una mica. Anem a fer aquí el pont de glutis. Recordàvem, pubis cap a nosaltres, braços al costat del cos, espatlles cap enrere, agafo aire i quan deixo l'aire activo el gluti i pugem cap amunt. D'aquí hem de notar quàdriceps i inhalo, exhalo i baix. Aquest el vam fer la setmana passada en diverses distàncies, també a l'Instagram havíem fet. Inhalo, exhalo, pubis, amunt, pujo a dalt, agafo aire, baixo i vaig enganxant vèrtebra a vèrtebra com si fos un pinyó de bicicleta, fins a contactar el sacre. Inhalo, exhalo, activo gluti, pujo amunt. Inhalo, exhalo i vaig baixant a poc, que no ens desmuntem, recordem que les cames no es mouen. Inhalo, exhalo, pujo. Inhalo, exhalo, vaig baixant. Vigilem les espatlles que no s'anterioritzin, que no vagin cap endavant i cap endins. Pujo a l'exhalació, activo el gluti. Baixo a l'exhalació, activem també la musculatura posterior de les cames. Vinga, fem 5 més, saltem amunt. I aquí ara ja li afegim la connexió de l'exercici que havíem fet abans, del 3. Vinga, combina amunt i altre. Aquí a dalt, aguantem aquí 3 respiracions. Baixo i me'n vaig a fer el pont. Activo gluti, pubis cap a nosaltres, allargo dalt de tot. Agafo aire, exhalo, vaig enganxant, roll down, vaig enganxant vèrtebra, genolls al pit, i aquí dalt aguanto 3 respiracions. Aquesta és una bona combinació pel bombeig discal. Vinga, exhalo, activo gluti, pubis cap a nosaltres, pujo dalt de tot. Inhalo, exhalo, vèrtebra, enganxo 4. Som-hi. I l'última. Pubis, glutis, activo, pujo dalt, exhalo, enganxo, genolls, ajunto, em miro el melic i tot. Bé. Molt bé. Ens hem de col·locar de costat, ens aixequem i d'aquí ens col·locarem en la posició aguda, que ja hauríem de conèixer hores d'ara, recordem les cames estan obertes.
Vinga, aquí activo una miqueta les cames i intento tocar una mica i amb els colzes aprieto cap enfora. Mantinc aquí l'activació durant 10 segons. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pujo dalt de tot, em poso de peu, pelvis i baixo i repeteixo. Som-hi. Activo una miqueta les cames, molt poquet. Una miqueta els colzes, aguanto aquí 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pujo dalt, pelvis. Vinga, baixo, em fico al costat ara, perquè veieu què vol dir pelvis, que fem aquest joc de la pelvis, 6, 5, 4, 3, 2, 1, i aquí fem la bisagra de la pelvis, com si volguéssim tirar la pelvis cap endavant, sense aixecar els talons. Vinga, baixo. Vinga, no estic aquí encongit, estic intentant de mantenir l'esquena recta, cul enfora, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pujo dalt. Som, baixo, enganxo i som 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pujo dalt, aquí, som, torno a baixar. Vinga, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pujo dalt. Vinga, falten 3. Som, baixo, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pujo dalt. Baixo. Vinga, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pujo dalt. Sobre, baixo. Vinga, i l'última. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pujo dalt. Molt bé. I ens tornem a seure baix. D'aquí ens anem a estirar en moment a la posició inicial. Esquena en contacte, les cames flexionades i col·locarem la cama dreta amb els braços més o menys a 45 graus o si vull fins a 90 graus, més o menys alineats amb les espatlles, o 90 o els abaixo fins a 45. Col·loquem una cama, en aquest cas la cama dreta, creuada just per sobre. I la deixo que estigui aquí descansant. Des d'aquesta posició, amb els braços sempre en contacte al terra, anem a buscar un moviment oscil·latori cap a un costat, s'aixecarà el cul contrari i torno a la posició inicial, sense canviar de cama, me'n vaig a l'altre costat. Aquí. I torno. Si notem molèstia, intentem de no anar tan enllà. Aquí sí que notarem una sensació una més potent, sobretot cap a aquest costat, cap al costat contrari de la cama que tinc a sobre, que s'estira, que s'allarga aquesta part de darrere de l'esquena, la zona lumbar, la zona dorsal baixa, i cap a l'altre costat. I vaig alternant aquí. Si volgués, m'hi podria quedar a viure una mica en la posició. És a dir, mantenir la posició d'aquest extrem, doncs, mantenint aquí 5-10 segons, però avui no és l'objectiu. I som. El cap sempre està mirant a l'aire, i en cap moment, diguem-ne, que tot el tronc acaba caient. Per això tenim els dos braços, ens donen aquest suport, ens anclen el nostre cos al terra. Vinga, fem una més per costat. Última anada i tornada. Vinga, fem aquesta última. Aquí inclino. I aquí, a mesura que anem fent l'exercici, anem notant com, a poc el nostre cos va cedint una mica. Aquí estaria l'exercici contraindicat si hi ha algun dolor molt agut, si hi ha algun tipus d'hèrnia, per exemple, que avui ens fa molt a tabarra, doncs hem de vigilar aquests exercicis. Canvi de cama. A sobre, deixo caure la cama i aquí la tinc falcada i som-hi. Anem a fer exactament el mateix. Inclino, torno i ens anem a l'altre costat. Si volguéssim jugar amb la respiració, podria agafar aire quan marxo, aire quan torno, perdó, exhalo, deixo l'aire quan marxo. Aquí deixo l'aire i marxo. Inhalo quan torno, quan pugem al punt zero, exhalo quan marxem. Aquí. Si notéssim molèstia del nostre cap del fèmur, quan girem, ens molesta aquí la zona lateral de la cama, aquí
aquí la connexió de la cama amb el cul, doncs podríem col·locar una tovallola, alguna cosa que ens donés una miqueta més de suport i que no ens molestés el contacte de l'os contra el terra i que aquí estem aixafant alguna de les bandes iliotibials en aquest cas. I és normal podria ser normal que ens molestés. Si fos el cas, doncs col·loquem la tovallola o no ens anem tan allà. Vam fer l'última. Està bé. Busco profunditat, i aquí ara ja conversar molt més una cosa al principi. I ens anem cap a l'altre costat. Aquí. I torno. Molt bé. Vale. Següent exercici. Hem donat una mica d'escalfament. Hem tenit una miqueta més a la part principal. Des d'aquí ens col·loquem les cames. Els turmits els col·locarem d'aquesta manera. Si ens molestéssim molt, els podríem arribar a col·locar d'aquesta altra. Si ens molestéssim molt, després l'exercici el podríem fer amb les cames flexionades d'aquesta manera. L'ideal és fer-ho d'aquesta altra. Les cames estan obertes més o menys a l'alçada de la nostra pelvis o com molt oberts a l'alçada de les nostres espatlles. Llavors, des d'aquesta posició, amb els peus descansant, buscarem portar el cul als talons, però sense mantenir el cos recte, però sense mantenir el cos encorbat, sinó que intentem de mantenir la pelvis neutra. Recordàvem, per mantenir la pelvis neutra, si ara ens col·loquem les mans en la nostra cintura, aquesta posició tinc ara el cul cap enfora, aquesta posició no la volem. Si ara porto el pubis cap a nosaltres, aquesta és una columna en C, una columna lumbar en C, aquesta tampoc la volem, doncs estem en el punt neutral, que no és ni cul enfora ni el cul endins. És el moviment sexy, que diguem, ni cul enfora ni cul endins. Estem just a la línia central, just al punt neutre. Mantinguem la pelvis en tot moment en aquesta posició neutra. Des d'aquesta posició, el que farem és, els braços els col·loquem a l'alçada de les espatlles, baixo una miqueta les escàpules, els braços, i actiu una miqueta la zona interescapular. Actiu les espatlles una miqueta darrere. Hem de notar que la zona interescapular, aquí darrere les escàpules, estan una miqueta actives. Mantinguem la posició neutra. Activació dels braços, en aquest cas de les escàpules, i a la vegada que porto el cul cap enrere, mantinguem la posició neutra de la pelvis, flexiono una miqueta el tronc, amb l'objectiu de tocar la zona del dit petit contra el terra. Veieu que jo no estic aquí, veieu la diferència? Aquí tinc la pelvis terra endavant, el cul enfora. No, aquí estic totalment al contrari. No, jo estic en la posició neutra, estic allargant des del nostre cos, però els braços no s'estan totalment, sempre tinc una miqueta d'activació. I tornem a la posició inicial. Anem a 10. Vinga, d'aquí, pubis neutre, i a la vegada que tiro el cul cap enrere, flexiono el tronc, no allargo els braços, toco i torno a la posició inicial. Hem de notar que aquí darrere de les escàpules està una miqueta actiu. Un puntet només. Som-hi. Posició neutra, cul enrere, mantinc la flexió de tronc, toco amb la punta dels ditets, acaricio el terra i torno. 2. Vaig endavant, cul enrere, flexiono el tronc, activo una miqueta de cintura escapular, toco i torno. Aquí. 3. Som-hi. No ens desmuntem amb els braços, que segur que estareu allargant els braços, no els allargo els braços. Som-hi. 4. No estic tirant enrere el cul, recordeu, posició neutra. Som-hi. Vinga, mantinc la posició neutra, flexiono el tronc, alineo, 5. Mira, aquí més també em va fantàstic per veure com tinc el cos i així és un bon feedback. Si tenim aquí algú que... un mirall o si ens quedarem, per exemple, si fem algun exercici, sempre és més fàcil veure realment la realitat de com ho estem fent. I d'aquí. 7. Veieu que jo no toco amb el cul, No toco amb el cul contra els talons. Som-hi, mantinc, perquè mantinc el cos cap endavant, aquesta flexió. 8. Som-hi. Mantinc la tensió. Aquí vinc. 9. Vinga, una més. Som-hi. I... Molt bé. Perfecte. I li afegim un exercici. Un cop hagi fet l'anada i la tornada, quan ens quedem a baix, d'aquí li afegim el següent exercici. Jo estaré aquí baix, aquí ara que enviem i fem el contacte amb les mans contra el terra. Des d'aquest contacte aixecarem el peu dret i el col·locarem com a mínim un pam de distància de la meva mà cap enfora, cap a la nostra dreta. Aquí, cap enfora. No estic aquí al costat de la meva mà, sinó que com a mínim
desplaço el peu un pam en fora. I des d'aquesta alçada d'aquí, aquí estaria, des d'aquesta alçada, l'únic que faig és activo sobre la cintura escapular d'aquest braç, apreto contra el braç del terra i mira aquí què faig, passo la cama per endavant, l'estiro, no m'enfonso, activo igualment la cintura escapular, estiro la cama com si fes una patada i tornaríem a la posició inicial. Jo ho vaig a fer d'aquest costat, així de perfil, perquè si no, no ho podeu veure. Sí? Llavors, els peus els descanso, comencem aquí dalt, les cames estan una miqueta obertes i són posició neutra, baixo, flexiono el tronc, toco el terra, aquí m'aturo, mà plana i ara avanço una miqueta el cos, peu a un pam de distància, activo la cintura escapular del braç esquerre, estiro, allargo, torno a la posició inicial, aquí, torno a la posició inicial, desfaig el camí, vigilem el cos i des d'aquí torno a pujar. Som-hi. Baixo, tiro endavant, contacto amb el dit petit, palma de la mà i ens anem ara a l'altre braç, a l'altra cama. Per tant, costat esquerre, un pam, des d'aquí passo pel centre, estiro, allargo, torno aquí, recupero posició, mirem el cos, recupero braços, activo cintura escapular si l'he perduda i pujo. Sí? Som-hi, aquest no és fàcil, mantenir tots els patrons, l'acumulació de cada un dels exercicis no és fàcil. Som-hi. Dreta, activo cintura escapular, no heu de notar que el vostre ombro està a l'orella, sinó que sempre està forta. Estiro la cama tot el que pugui. Torno, recupero la posició, recupero els dits, els braços, escàpules, pujo. Baixo, flexiono el tronc, contacto els dits, mà plana, peu esquerre, un pam, activo braços, passo pel centre, allargo, que no caigui l'espatlla, col·loco la posició inicial, torno a la posició inicial, braços i pujo. Som-hi, que en portem 3. Som-hi. Vinga, ara n'he passat enrere. Ara, mà plana, peu dret, estiro, allargo la cama, torno, col·loco el cos, mans, pujo des de la pelvis, baixo, mans, vaig al costat contrari, som-hi, estiro, allargo, torno, vaig enrere, mans, pujo des de la pelvis, baixo, contacto dit petit, mà plana, peu, allargo, estiro, som-hi, col·loco la posició neutra. Recordem els genolls sempre respectant més o menys l'alçada. Mans, pujo pelvis, som-hi, baixo, contacto, mà plana, peu, estiro, allargo, torno, som-hi, col·loco el cos, dits, i anem a l'última per costat. Som-hi, baixo, vinga, aquí, mà plana, el peu al costat, estiro, allargo, torno, col·loquem el cos, dits, pelvis i l'última, flexiono, aquí, mà plana, peu esquerre, estiro, allargo, torno, col·loquem el cos, dits i pelvis. Molt bé, doncs bueno, aquest exercici sembla que no, però té cosetes. Ens anem a un exercici una miqueta més intens en quant al centre. Aquest ja estan tallant les cintures escapular, per lo que aquesta espatlla en cap moment s'havia quedat a l'alçada de l'orella, sinó que sempre hi hem d'estar apretant, d'activar aquest sereto anterior, tota la musculatura estabilitzadora de l'espatlla. Llavors, seguint una miqueta amb aquesta idea i tirant una miqueta més al centre, ens anem col·locant quadrupèdia. Des d'aquesta posició quadrupèdia, ara els peus estaran actius. I aquí m'hauré d'apartar una mica. D'aquí els peus estaran actius i des d'aquesta posició els genolls estaran més o menys alineats amb la pelvis, 90 graus, no estirin ni més enrere ni més endavant, i igualment passa amb el canell, amb les mans, alineats amb el colze i alineats amb l'espatlla, no estaria aquí davant ni aquí darrere.
Activo la cintura escapular. I aquí, igual que abans, quan estàvem amb la pelvis en posició neutra, busquem també la posició neutra de la nostra pelvis. Aquí seria el costat contrari, vist cap a nosaltres, aquesta retroversió no ens interessa tenir el cul cap enfora, sinó just al punt central. Activo cintura. Importantíssim mantenir aquesta posició neutra de la pelvis i mantenir l'activació d'aquesta cintura escapular, com empenyent amb els talons de les mans, estic empenyent contra el terra. Mantenint aquesta activació, literalment només aixeco un dit al terra. No vull que m'aixequeu un pam i 4 dits, sinó un dit al terra. Què és el que hem d'aixecar? Els genolls. Com? Apretant amb les mans i apretant amb els peus. I aquí mantindrem 5 segons. Activo cintura, activo peus i literalment un dit, com si només ens passés una fulla per sota els genolls. I mantinc aquí. 5, 4, 3, 2, 1, descanso. Si quan descanso tinc la sensació que tot trontolla i col·loquem tot el cos a la posició natural, que us he dit, significa que probablement quan ens hem ficat en l'aire hem modificat coses. No ens interessa això. Llavors, som-hi, activo, posició neutra, activo peus i vinga, literalment, un dit al terra. Som-hi, mantinc. 5, 4, 3, 2, 1, descanso. 2. Vinga, activo, neutre i som-hi. 5, 4, 3, 2, 1, 3. Descanso. Activo i 5, 4, 2, 1, descanso. Que no passi això, que les espatlles no se'ns en vagin enrere. Som-hi, activo, 5, 4, 3, 2, 1, descanso. Som-hi, activo i 5, 4, 3, 2, 1, descanso. I aquí n'hi afegirem 4 més, però aquests 4, quan estiguin en l'aire, estiro una cama i estiro l'altra. Mira, activo, pujo dalt i d'aquí estiro una cama, no es mou el meu cos, estiro l'altra cama, no es mou el meu cos, mantinc aquí 5, 4, 3, 2, 1. Tornem el cos a la posició que havíem dit, aquests 90 graus, el genoll alineat amb la pelvis, anem amb l'altra cama, estic només un dit de distància, mantinc aquí 5, 4, 3, 2, 1 i descanso. Molt bé. Som-hi. Igual, activo dalt, estic a un dit, estiro una cama, que no es mogui el cos, estiro l'altra cama, que no pugi el cul, que no caigui la pelvis. Som-hi. 4, 3, 2, 1. Torno, 90 graus, un dit. Anclo el peu, torno a l'altra cama, anclo el peu. 3, 2, 1. Descanso. Em falten 2. Som-hi. Activo un dit al terra, estiro cama, estiro l'altra, mantinc 5, 4, 3, 2, 1. Torno una cama, 90 graus, torno l'altra cama, 90 graus, 4, 3, 2, 1. Descanso. I l'última, som-hi, activo, estiro una cama, estiro l'altra, 4, 3, 2, 1. Torno, 5, 4, 3, 2, 1. Descanso. I mira, descanso els peus, em tiro enrere, camino amb les mans, relaxo aquests canells i deixo caure el cos, deixo caure el cap. Descanso un momentet aquí. Aprofitem estirar una miqueta, a relaxar una mica el cos, agafar una mica d'aire. Molt bé. Si hem de fer un glopet d'aigua, ara és el moment. Seguim. Ens hem de col·locar, si podem, en posició de 90-90, 90 de flexió d'una cama amb l'altra, seria més o menys aquesta posició. Si per mantenir aquesta posició el nostre cos està caigut o està cap enrere o hem de col·locar les mans perquè no podem aguantar, podríem col·locar també un coixí o una tovallola aquí darrere del cap, al cul. No és un exercici que tothom pugui fer. Llavors és més fàcil que els hi surtin a les noies que no pas als nois i també va en funció una mica de si aquesta cadena muscular de darrere de tot el cos, aquesta cadena posterior, està més escurçada. Llavors, l'objectiu quin seria? El primer objectiu seria que el nostre cos no estigués arrugat, no s'arrugués cap enrere ni cap a un costat,
sinó que estigués actiu. Estic allargant el cos en aquesta posició i els braços poden estar o bé estirats 90 graus o una miqueta menys o bé col·locats sobre les espatlles de les mans. L'objectiu dels braços, l'objectiu del cos és intentar donar-nos una miqueta de fita perquè el cos no vagi marxant. Què és el que hem de fer les cames? Les cames el que hem de fer és passar d'un costat a l'altre, fer aquest moviment de les cames, sense l'ajuda dels braços. Si és molt difícil fer l'exercici, el mateix que jo us ho feia per ensenyar, poso un braç darrere, poso un braç a l'altre, no m'enfonso, sinó que activo igualment els braços, donem separació en els braços per donar-nos més llibertat de moviment i a partir d'aquí faríem el moviment complet, cap a un costat i cap a l'altre. Aquest seria un exercici apte també, seria molt interessant també si no poguéssim fer l'altre, o complementari inclús, per donar una miqueta d'escalfament. Nosaltres ja estem escalfats. Anem a fer aquest exercici, però sense el recolzament de braços. A veure què passa, anem si ens en sortim. Creixo, braços, i anem lents. Anem lents, quan faci tot el canvi, d'intentar de no caure cap enrere amb el cul i amb l'esquena, i canvio i vaig cap a l'altre costat. No estic aquí desmuntat. Vaig cap a l'altre costat. Aquest és el punt crucial, i d'aquí, quan passo d'un glútin a l'altre, quan passo d'un cul a l'altre, que dic jo, que és molt fàcil després caure cap enrere. Som-hi. Vinga, vigilem aquí de no caure cap enrere. Molt bé. Som-hi. Veureu que aneu corrent, aneu avançant el cos cap endavant. I si ens doneu compte, doncs, arribareu davant de tot. Som-hi. Canvio. 2. Canvio. Vigilem aquí. Estic allargant el cos. Esquena al màxim recte. 3. Torno. Som-hi. 4. Aquí podria fer el mateix des d'aquesta posició, que aquí és més còmode. 5. I aquí seria una miqueta més analític. L'exercici, veieu que aquí només es mouria la part de la pelvis i la part de l'articulació del maluc. Vinga, 6, 4, 5. Som-hi. Vinga, som-hi. 6. No me feu apnees. Ara que em costa també aquest exercici, no aguanto l'aire i fins que no he passat el pas crític deixo l'aire. No. Intento de fer una respiració, diguem-ne, a màxim harmònica possible. Agafo l'aire, m'és igual ara si el faig a l'anada o el faig a la tornada, o vaig aturar, o fer moltes respiracions. No passa res. Som-hi. 6. Vaig cap a l'altre costat. Som-hi. 7. Vinga, falten 3. Vinga, som-hi. 8. Vinga, som-hi, aquesta esquena. 9. I l'última. Vinga, som-hi. Aquí. I 10. Vinga, ben girat ja. Molt bé. Treballat des d'aquest costat com des de l'altre costat. Per tant, és un bon exercici aquest. Anem a introduir una mica més de muleta articular. Ens anirem des de la part alta del cos i anar baixant fins a la zona també de la pelvis, com ja hem fet amb algun exercici. Llavors, les cames podem optar de col·locar-los o bé d'aquesta manera, o bé d'aquesta altra, si fes falta, un coixí en el terra, o bé en el sofà que tenim aquí darrere, amb una cadira també ens podria fer. Llavors, el cos igualment que no s'arrugui, estic allargant-me i anem a fer una mica de treball de mobilitat de la zona cervical. Des d'aquesta posició, els braços descansant sobre els genolls i anem a fer un moviment de dir que no, de girar el cap cap a un costat i cap a l'altre, sense emportar-nos el tronc. És només la zona cervical. Anem a 10 moviments. I aquí agafo aire, quan giro tot el que pugui, exhalo i sempre deixem l'aire i sempre ens aturem en el centre. I d'aquí el mateix altre costat. Agafo aire, exhalo i torno. Portem 2. Agafo aire, giro. Exhalo i torno. 3. Agafo aire, giro. Exhalo i torno. 4. Agafo aire. Exhalo i torno. 5. Som-hi. Inhalo. Exhalo. 6. Inhalo. Giro tot el que pugui. Exhalo i torno. No hi ha pressa, el podria fer més lent inclús. Si algú tingués alguna sensació d'inestabilitat, de mareig, o ja tingués problemes d'aquest tipus, inclús d'afectacions de l'oïda,
l'exercici hauríem de fer-lo molt més lent i a veure fins a quin punt podem arribar a girar, perquè si tenim alguna sensació de vertigen, per exemple, si és l'alteració de l'oïda mitja, l'oïda interna, aquí aquest tipus d'exercicis no els podríem fer. Hauríem d'anar amb cuidado i visitar el nostre endocrí, el neuròleg i el nostre afició, la referència. Anem a fer l'última per costat, giro, torno, i jo crec que ja estarem fent l'última, cap a un costat i serà suficient. I torno. Vale, molt bé, tranquil·lets. Col·loco una mà a sobre, col·loco l'altra mà a sobre i anem a fer l'exercici, en aquest cas, de la zona toràcica. Recordant que l'exercici intentant de fer cercles, pivotant des de la zona mitja de la nostra columna. No faig el moviment des de tot el nostre cos, recordant que no és el moviment de la columna i no em porto tota la pelvis, el cul i les cames, sinó que fixo les cames, els genolls no s'han de moure i intento de fer el moviment com si fos una batidora cap un sentit i cap a l'altre, de manera que, quan faci l'exercici, vaig cap endavant, vaig cap a un costat, inclino, vaig una miqueta enrere, vaig cap a l'altre, però els genolls en cap moment no s'aixequen. Hauríem de notar que més o menys aquesta alçada mitja, més o menys aquesta alçada on jo tinc la mà, és el nostre punt de recolzament, la nostra bisagra, i des d'aquí, com si fóssim una porta, des d'aquí movem el cos d'aquí cap amunt. Col·loco les mans i des d'aquí col·loco i moc cap amunt. Veieu que no modifica o modifica el mínim possible del nostre lumbar. Canviem de sentit. Som-hi. Pressiono, estiro. I aquí m'ajudo a tirar els colzes. Quan tiro cap enrere, em tiro els colzes cap endavant i amunt, perquè això ens ajudarà a tirar l'esquena enrere, a fer aquesta extensió. És com si diríem que el nostre cos està manat o està comandat per els nostres colzes. El que fan els colzes és el que el nostre cos va remolc d'aquest moviment. Fem l'última. Molt bé. Ens tornem a col·locar en quadrupèdia. La mateixa posició d'abans, el que passa que ara els peus estan descansant. Des d'aquesta posició, com abans estàvem buscant la neutralitat de la nostra pelvis, ara anem a jugar només en col·locar aquesta pelvis en un extrem i en l'altre, donant un joc articulat cap endavant i cap enrere de forma constant. Ara la bisagra, en aquest cas, serà la nostra pelvis. No vull que sigui el nostre cos, la nostra columna la que es mogui, sinó que només sigui la nostra pelvis. Llavors, cul en fora, i ara amago el cul, per tant, porto el pubis cap a mi. No vull que sigui tot el cos que se'n vagi, no. Actiu igualment la cintura escapular i ara el treball és només específicament de la nostra pelvis. Com tirant el cul en fora i ara portant el pubis cap a nosaltres. Fem aquest moviment de retorsió. Aquí faig aquest moviment i quan tiro el pubis cap a nosaltres fem el moviment contrari. Aquí faig aquest moviment, aquí i aquí aquest altre. Anem fent aquest moviment de la pelvis. Aquí seria la nostra pelvis que se'n va enrere i que se'n va endavant. Bé, som-hi. Aquí podria agafar aire, exhalo i cul en fora. El moviment és sutil, no hauríem de veure realment molt de canvi de la columna. Si veiem molt de canvi és que probablement estem activant o estem fent partícip un part més o una zona més superior de la pelvis, ja estem agafant la zona lumbar. Si comencem a veure aquí, ens anem cap aquí i pujar la zona dorsal. Anem a fer les dues últimes. Aquí deixaria l'aire, agafo aire quan tiro el cul enrere, deixo l'aire quan tiro el cul endavant, i l'última per costat, i deixo l'aire i el pubis cap a nosaltres. Ara sí que hi afegim tota l'esquena, sense tancar ni pujar les espatlles, no pujo les espatlles en direcció a les orelles. I ara aquí sí que fem tot el moviment d'aquest cat camel, una bona silla a muntar, i aquí sí que ens anem tots nosaltres, amb una mobilitat d'una forma global. Vinga, aquí li afegeixo el moviment cervical. Quan tiro el cul en fora, el cap enrere. Quan tiro el cul cap endins, flexiono el cap i em miro a ell. Som-hi, aquí agafo aire i exhalo. Agafo aire, exhalo. Agafo aire, exhalo. Agafo aire, exhalo. Vinga més. Agafo aire, exhalo
Vinga, dues més. Agafo aire. Exhalo. I l'última. Agafo aire i exhalo. Bé. Molt bé. Ens hem col·locat de costat. El nostre avantbraç estarà més o menys alineat amb la nostra espatlla i la mà descansant al terra. El nostre cos estarà recolzat, alineat amb el nostre colze i aquí col·locarem, si estiguéssim molt incòmodes o no téssim molèstia aquí, també el mateix que abans, o un coixí o bé ens col·loquem amb el braç d'aquesta manera o un coixí amb el braç o colze flexionat o amb un coixí o si no fent servir el nostre avantbraç. Podem dir les opcions que vulguem. Des d'aquesta posició, genolls flexionats, la nostra mà està a la part de davant i intentarem que el nostre cos i el nostre cul estiguin alineats. Us ho dic perquè és molt fàcil que el vostre cul estigui cap enrere i el vostre cos estigui endavant. Llavors hem d'intentar que el nostre cul, que la nostra butxaca, diríem, estigués alineada amb el nostre cos, que no estigui més enrere ni més endavant. Des d'aquesta posició, l'únic que farem és, amb els peus en contacte uns amb els altres, obro la cama tot el que pugui cap amunt, sense que el nostre cos caigui, sense que el nostre cos caigui, i en l'exhalació tanco la cama. Som d'aquí, agafo aire, exhalo i torno. La cama de sota no s'ha d'aixecar. Agafo aire, no s'aixeca, obro tot el que pugui, exhalo i torno. Vinga. Agafo aire, no hem de tenir la sensació que el nostre cul dret cau molt més enllà, sinó que està més o menys alineat. Inhalo, pujo tot el que pugui, exhalo, 4, inhalo, pujo tot el que pugui, exhalo, 5. Aquest no és un exercici tant de mobilitat, ja que aquí estem limitant-lo nosaltres de forma voluntària pel propi exercici, però sí que ens va bé per també activar la musculatura lateral de la cama. 8, exhalo, pujo, inhalo, baixo, 9, una més, exhalo, inhalo i pujo i baixo, 10. Anem a fer el mateix a l'altre costat, ens girem, jo aquí en aquest cas em giro per no donar-nos l'esquena i ens alineem igualment, braç a sota, braç estirat o bé d'aquesta posició i des d'aquí faríem el mateix, la mà aquí o la mà aquí dalt i agafo aire, exhalo i torno. Aquí, si ens col·loquem, que no ens passi això, activo. Som-hi. Obro, inhalo i baixo. 2. Exhalo, inhalo. 3. Exhalo, inhalo. 4. Exhalo, inhalo. 5. Exhalo, inhalo. 6. Exhalo, inhalo, 7, exhalo, inhalo, 8, exhalo, inhalo, 9, exhalo i l'última, inhalo, 10, exhalo i descansem. Molt bé. Ens anem ara, per últim, a treballar una miqueta el diafragma. Per treballar el diafragma ens podem col·locar de diverses posicions. Avui ens col·locarem estirats de cares amunt. Jo ho faré asseguts perquè veieu la zona que ens hem de palpar, però l'ideal és fer-ho sempre estirats. Llavors, ens col·locarem estirats amb les cames flexionades d'aquesta posició i des d'aquí només heu d'anar mirant el que jo vagi fent. Les cames és important que estiguin flexionades perquè així és una manera que no hi hagi tensions a la part d'aquí de davant, de la fàscia, dels músculs i de més. Llavors és important que sempre estiguin flexionades. Llavors, d'aquí el que farem és tancarem els ulls, col·locarem les mans en la panxa, que ens quedi la meitat de la palma de la mà en el melic, i l'altra mà la col·locarem a la zona esternal o a la zona d'aquí, just abans del coll, a la zona clavicular. Tanco els ulls i aquí vull que em feu ara 5 respiracions una mica profundes, tranquil·les, i que aneu escoltant una mica què fa el vostre cos quan agafeu i traieu l'aire. Quina és la part del cos que es mou, si és que es mou alguna, i quina part del cos no es mou. També pot ser que es moguin totes les parts mentre estigueu ara en contacte amb les mans.
L'objectiu seria avaluar una mica com és el vostre patró respiratori, d'una manera molt ràpida. Bé, un cop hem fet aquestes 5 respiracions profundes, amb els ulls tancats, el que us demanaré és que amb la vostra mà inferior apreteu una miqueta la panxa, menys d'1 quilo, o sigui, hem d'apretar molt poquet, sí? Poquet, i des d'aquí vull que ara agafeu i traieu l'aire per la zona que esteu apretant, és a dir, per la panxa. Llavors, agafo aire, intento de projectar la tensió en agafar aire des de la panxa i deixo l'aire i notant com ara la panxa va baixant. Que poder ja us estava passant això, depèn de cada un. Agafo aire, omplo la panxa, exhalo i la mà, 2. Agafo aire, m'és igual si és pel nas o per la boca. Exhalo i la deixo, 3. Agafo aire, pujo la panxa, exhalo, 4. Inhalo des de la panxa, exhalo i torno, 5. El mateix però des de la mà superior. Ara serà la mà superior que està apretant contra el nostre pit, diríem, contra la nostra part de la clavícula, del nostre esternón, i la mà inferior només està descansant, reposant, mirant si també participa o no. Si participa i s'infla la panxa i es desinfla la panxa vol dir que estem fent una respiració d'aquí baix, que ara mateix no ho vull. Llavors, pressionem una miqueta a la zona de la mà alta i intentem agafar i treure l'aire per la part d'aquí. Ulls tancats i som-hi. Agafo aire i inflem la zona alta del cos esternal i deixo l'aire. Inhalo, pujo la zona esternal, exhalo i torno, 2. Inhalo, pujo la zona esternal, exhalo i torno, 3. Inhalo, pujo la zona de dalt, exhalo, 4. I una més, som-hi, agafo aire i exhalem i trec l'aire. 5. Molt bé. Si ens costa molt fer aquest exercici, l'hauríem d'anar practicant, perquè això vol dir que tenim poca consciència del nostre cos. Si teniu més ganes d'això, doncs l'altre dia farem més exercicis d'aquest tipus. I també us convido, ara recordeu que tenim l'Instagram al directe. Col·loquem les mans a les costelles. Les costelles n'hi ha moltes, llavors que no estigui aquí centrat, sinó que anem a buscar més al lateral del nostre cos. Com si fos un acordió, aquí el que farem és apretar, aixafar una miqueta aquestes costelles i des d'aquest contacte agafarem i traurem l'aire des d'on? Doncs des d'on estic pressionant, que són aquestes costelles. Agafo aire, s'infla les costelles i deixo l'aire. Agafo aire, s'infla les costelles, exhalo. 2. Agafo aire, s'infla les costelles, exhalo. 3. Agafo aire, s'infla les costelles, exhalo. 4. I l'última, agafo aire, s'infla les costelles, exhalo i 5. Molt bé. La respiració o el patró respiratori, diguem-ne, fisiològic, el normal, el que un nen o un bebè fa sense dir que respiri o que no respiri, és quan nosaltres agafem l'aire, el diafragma baixa i s'expandeix la part abdominal, per tant la panxa s'infla, les costelles pugen i a la part final de la inspiració la zona esternal s'infla. Llavors diríem que és una respiració tridimensional, però prioritzada des de la zona baixa i lateral. Si aquesta respiració tridimensional està alterada, on només hi ha una respiració principalment alta, o comença des de la part alta, o comença només de la zona de les costelles, o només és una d'aquestes 3 parts, inclús també podríem fer la zona lumbar. Aquí hi ha una miqueta d'alteració d'aquesta respiració i això pot provocar tot un seguit de desencadenaments o alteracions fisiològiques X, viscerals, respiratòries, problemes de la postura, la columna, dolors, etc. Llavors, per això és important anar practicant aquest tipus de respiracions, a més que ens ajuden a calmar molt l'estrès que podem tenir. El sistema nerviós autosimpàtic el calma una miqueta. Això és interessant, que la tècnica després dels hipopressius, que també són interessants. Llavors, anem a practicar una miqueta més aquest. Ara jo m'hi estiro amb vosaltres i us vaig fent una comanda de respiracions. Anem a col·locar una mà baix, una mà dalt,
I des d'aquí anem a fer 2 respiracions des de baix, 2 respiracions des de dalt i 2 respiracions des de les costelles. Llavors, col·loco la mà baix, pressiono una miqueta, col·loco la mà dalt, aquesta mà no fa res, només detecta i som-hi. Agafo aire, inflem la panxa, exhalo i deixo. La panxa no ha d'estar dura quan agafi aire. Agafo aire, exhalo. Ara la part de dalt, preto amb la part de dalt, agafo aire, exhalo. Agafo aire, exhalo. Mans a les costelles, apreto les costelles i som-hi. Agafo aire, exhalo. Agafo aire, exhalo. Una més, agafo aire, exhalo. Col·loquem la mà a la panxa, la mà a dalt de tot. D'aquí tanco els ulls. I ara vull que sí que de forma important que m'agafeu l'aire pel nas, que me'l traieu per la boca. I durant 5 segons agafarem aire per la panxa, el traurem durant 5 segons per la boca i això ho repetirem unes quantes vegades, fins que ja us he vist. Som-hi. Vaig agafant aire, 2, 3, vaig agafant aire, 4, 5, i vaig deixant l'aire per la boca, 5, 4, vaig deixant, vaig traient, 3, 2, 1. Repeteixo, agafo aire pel nas, controladament i pausadament, 4, 3, vaig inhalant, 2, 1, deixo l'aire per la boca, lentament, 4, 3, 2, 1. Repeteixo una vegada més. Inhalo pel nas. 5, 4, vaig agafant. 3, 2, 1. I vaig traient l'aire. 5, 4, 3, 2, 1. Anem a fer el mateix, però ara en 10 segons. Per tant, ara hauré d'agafar i treure l'aire més lentament. Molt controlat. Som-hi. Vaig agafant aire a poc a poc. Som-hi. 10, 9, 8. Recordeu que ho estic fent des de la zona baixa, de la zona abdominal. 4, 3, 2, 1. I vaig traient l'aire, som-hi per la boca. 8, 7, controladament. 6, 5, ens imaginem. 4, 3, 2, 1. I l'última, el mateix. Agafo aire en 10 pel nas. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I deixo l'aire. 10, 9, 8, lentament. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I descansem. Traiem els braços. Molt bé. D'aquí estiro una cama. Estirem l'altra cama. Els braços els aixequem i els col·loquem a darrere del nostre cap, descansant contra el terra, i deixem que el nostre cos estigui descansant totalment, els colzes es flexionaran, que estiguin relaxats, els peus cauran pels costats, que estiguin relaxats. Des d'aquí farem 5 respiracions profundes pel nas i el tret per la boca. Agafo aire i el deixo. Agafo aire. El deixo. Agafo aire. El deixo. Agafo aire. El deixo. I l'última, agafo aire. I la deixo. Molt bé. Torno els braços al costat. Obrim els ulls. Ens anem incorporant. Ens col·locarem asseguts, les cames flexionades d'aquesta manera. El braç esquerre el col·locarem al costat recolzat al terra, l'esquena estarà recta i d'aquí agafo aire, pujo el braç contrari i a l'exhalar o bé llisco amb aquest braç o bé ja el col·loco molt separat i busco una miqueta més flexionant el colze de profunditat perquè s'estiri tota aquesta zona lateral. I aquí allargo, mantinc 3, 2, 1, torno i vaig cap a l'altre costat, agafo aire, exhalo. Que no s'aixequi el cul. Som-hi. 4, 3, 2,
una, repetirem per una vegada més, un costat i un costat, i inhalo, exhalo, estiro i allargo, 2, 1, torno, recordeu que l'esquena no es desmunta, i l'última, agafo aire, exhalo, estiro, allargo, aquí, 3, 2, 1 i descanso. Molt bé, doncs espero que hàgiu respirat bé, que us hagi sigut de profit aquesta classe de mobilitat i de treball o inicis de treball d'aquesta respiració, d'aquest diafragma. Hi ha moltes maneres de treballar el diafragma. El diafragma és una de les primeres esferes musculars i també emocionals que es tensen quan hi ha moltes situacions d'estrès, quan estem moltes hores asseguts, quan hi ha situacions emocionals de certa ansietat o certs problemes, doncs el diafragma sempre té tendència a contraure's. Llavors, aquest tipus de respiració ens ajuda a alliberar no només a relaxar aquest múscul, sinó que ens pot induir a un estat de més calma, de més relaxament, ens aïlla d'aquest focus del problema que ens estem contínuament pensant en coses que ens estan estressant o que ens estan sobreactivant i, a més, ens ajuda a controlar la posició del nostre cos, ja que s'enganxa a la columna i inclús poden ajudar a millorar certes dolències lumbacs i dorsals. Així que espero que us hagi agradat la classe i ens veiem el proper dia. Qualsevol cosa ara me podeu comentar i, si no, doncs sempre recordeu que a les xarxes socials també estem actius. Gràcies per estar aquí.